Avui l'Albert arriba a l'hora, em dóna el cava i el poso en un bollet. I arriben l'Hèctor i la Clara, porten la nena dormida en el cotxet. I obro la porta a la Judit. Avui ben sola? M'encanta el teu vestit. I va arribant tota la colla. Quan som a taula, trec el sopar. Definitivament, el cometa i l'amor són molt a prop. El cometa passa-ho i tots mirem amunt. I aviat marxarà, s'allunyarà de la Terra. I hauran de passar moltes més nits d'estiu abans que la nostra òrbita torni a coincidir. Crec que no és el cometa que ha fet especial aquesta nit. És el que has viscut mentre l'esperaves. Potser els inques es referien a això mentre parlaven del final. Quan ha creuat el cel, deixes de mirar amunt i comproves qui tens al costat. Sigui com sigui, l'amor seguirà fotent-nos d'hòsties, ara i sempre. No vol acceptar que ara no em vagi com no m'agrada.
sentit els nostres somnis. Tot volat lliure xiu-xiueja, regalant i floreixen fràgils esperances lluny de tothom. Repetim-nos una gran que vol